Jo vaig començar a fumar als 14 anys. Llevo 4 anys sin fumar. I ara estoy com una flor. Soc molt feliç. El tabaco para mí ja no és mi aliado. Yo... Són testimonis d'exfumadors que expliquen han... com els ha canviat la vida després de deixar de fumar. Tots ells es recullen al web Històries d'exfumadors, que ha posat en marxa la societat catalana per al control i tractament del tabaquisme, amb motiu de la celebració aquest diumenge del Dia Mundial Sense Tabac. Es pretén, doncs, que a través d'aquestes històries d'èxit i de les que hi afegeixi la ciutadania a partir d'ara, es pugui ajudar altres persones que volen fer el pas. Quan el, el pacient assoleix l'abstinència, ja des del primer dia, als, 8, als, als 20 segons, ja comença a notar-se un benefici. L'orgull que té la persona d'haver assolit això, que costa, doncs això no es paga amb diners. Segons dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, en el darrer any, un de cada tres barcelonins ha intentat deixar de fumar. Tot i així, el 21% de la població continua amb aquest hàbit. El 80% dels fumadors volen deixar de fumar, per tant, ja volen. El que passa acá, que quan tu dones una calada amb una cigarreta, en 7 segons, aquesta, aquesta nicotina arriba al cervell i estimula aquest, aquest receptor. I aquest receptor el que fa és que treu una substància que es diu dopamina i la dopamina et dona plaer. Imagineu vos cada dia la persona que, que fuma i que se sent malament perquè fuma, perquè sap que no ha de fumar, però no pot deixar de fumar, perquè estem parlant que és una malaltia. És una malaltia perquè és una addicció, i l'addicció es genera en el cervell. En aquest sentit, des de diversos centres d'atenció primària de la ciutat, s'organitzen accions al llarg de l'any per conscienciar la població del perill que comporta aquesta pràctica per a la salut. El cap Adrià, per exemple, es dona la possibilitat de fer-se una prova per mesurar el monòxid de carboni en l'aire exhalat. El problema del tabac és que té el, el, els efectes secundaris són a llarg plaç. La coximetria els fa veure que en aquell moment ells ja tenen un problema, ja tenen una certa toxicitat. L'objectiu de totes aquestes accions és disminuir el percentatge total de fumadors. Si es confirma la previsió de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, d'aquí a 10 anys només un de cada 10 ciutadans fumarà.